And it goes a little something like I'll keep love you warm all summer, and after fall I'll keep you warm all summer, and after fall I'll keep love you warm all summer, and after fall I'll keep. Hola, bon dia. Estic una mica sobada, m'acabo de despertar. Avui tinc un dia relativament interessant. Tinc un càsting, després d'això tinc una prova de vestuari d'un rodatge en el que em van agafar. Com les proves de vestuari mai saps quan trigaran, m'estic preparant i m'estic mentalitzant. I m'he agafat la meva agenda i una llibreta també, agafar un llibre. Tinc trauma dels fittings perquè saps quan entres però mai saps quan surts. I després d'això tinc una reunió per un projecte. En principi jo estaré com a estilista. I després per la tarda he d'anar a comprar. Si estic motivada em posaré a cuinar. I tarda nit em dedicaré bàsicament a editar YouTube i enviar currículums. The number you have dialed is not available at present. Please leave your message after the beep. Hey, it's me. I hope you're doing really good. Call me sometime, okay? But I still think about you a lot. Do you think about me? Don't be so shy. Acabo de sortir del càsting i no sé, ha sigut una mica estrany perquè havia de fer veure que era una mare que recollia la seva filla del partit de rugby. No sé, ha sigut una mica raro. No sé què tal m'ha anat, però bueno, ja està fet, així que... Acabo de sortir del fitting ja, han anat super ràpid. M'ha agradat la roba que m'han provat, la veritat. A veure el dia del rodatge si em puc gravar amb l'outfit. I res, estic ara de camí a la reunió per parlar del projecte i al final no arribaré tan tard, així que tot està sortint bé. So the sea, either rain or sunny day, but I know I'm down the water. I don't know. Localización en plan de... A le podemos decir a la misma, porque es que nos haga en plan rollo de las faldas. Tal vez, espera.
baby, are you ready? I'll be your them.